La matinada. Acabar no és problema, ja no puc començar tampoc. Perdre la vista va ser només un dels nombrosos entrebancs que va patir el Joan Josep Artero, un exbomber de Barcelona i extècnic de l'11, apassionat per l'esport. Jo no tenia que haver perdut la vista fins que no hagués sigut molt gran, 80, 70 anys, més o menys. El que passa és que jo vaig tenir un daltabaix, que va ser la mort de la meva dona d'un càncer, van ser 5 anys de patir molt. A mi, jo estic operat d'un tumor, no havia biliat també, llavors se'm va juntar tot, no? Se'm van morir els pares, i clar, aquest daltabaix emocional em va afectar que la degeneració de la vista va petar en un any. Lluny d'enfonsar-se, el Joan va decidir viure. Va ser un company meu, el Jordi Grau, que va, Joan, vine, que ens anem al Mundial de Bombers i Policies allà a Quebec. I bueno, doncs anem. I em vaig deixar arrossegar, no? I allà vaig començar la meva recuperació amb l'esport. A força de lluita i sacrifici, aquest valent de 62 anys ha superat tots els reptes esportius que s'ha proposat. Córrer maratons, creuar el desert del Sàhara en tàndem o ser el primer amb discapacitat visual de l'Estat que va acabar un triatló de llarga durada, més conegut com a Ironman. El dia més feliç de la meva vida va ser entrar en la meta al costat d'en Francesc i amb el meu net. Pensava en la meva dona, que en tot moment ens va acompanyar, això estic segur. Pensava en la meva filla, que estaven allà. Vull dir, tota la família m'ho s'havia volcat, no? Havia tocat el punt. Ara ve un bordillo. Vale. Un, dos, tres, ja. Totes les gestes, però, no haurien estat possibles sense el seu guia, el Francesc Ariza, amb qui obligatòriament s'entenen a la perfecció. Contacta i sempre tens que adelantar-te al perill. Si n'hi ha una escala, no pots dir-li escala quan estàs a sobre de l'escala. Cada vegada que vaig amb ell és una il·lusió nova. Encara que faci 1.000 curses, cada cursa és diferent. Junts han superat prop de 50 proves i és que seguint la filosofia d'aquest lluitador incansable, per aconseguir qualsevol repte a la vida, només cal plantejar-se'l i llançar-s'hi.